Bon dia. Els responsables dels diferents cossos de seguretat i els col·lectius implicats en aquest dispositiu de Sant Joan s'han reunit durant una hora en aquesta casa consistorial per determinar les funcions durant els dos dies de festa i també els dies posteriors, ja que Sant Joan s'allarga a dia 25 i 26 per caure en cap de setmana. S'ha decidit augmentar els efectius en tots els cossos de seguretat per complir el pla director de les festes de Sant Joan aprovat a principis d'aquest mes de juny i que inclou també el pla d'autoprotecció de les festes dels Jocs d'Esplà de dia 24. En total es mobilitzaran unes 400 persones, que inclouen 200 policies, 100 voluntaris i una setantena d'informadors que ha contractat l'Ajuntament de Ciutadella per fer feina en els moments més multitudinaris de la festa, com són els Jocs d'Esplà de dia 24 i el Caragol d'Esborn i el primer toc de dia 23. La policia local de Ciutadella mobilitzarà 51 dels seus efectius, però també intervindran 44 policies de reforç d'altres municipis de Menorca. De Mallorca es desplaçaran 12 policies tutors per vigilar la població menor d'edat. La Policia Nacional hi destinarà 32 agents i n'hi haurà altres 29 procedents de la Unitat de Prevenció i Reacció de Mallorca. La Guàrdia Civil, com sempre, té la competència en el puerto, que tiene va a reforzar los controles tanto a la gente que viene por mar como también los que vienen por tierra. L'Ajuntament de Ciutadella ha contractat enguany 67 informadors, 37 més que l'any passat, amb un cost de 15.000 euros. Tots ells, amb camiseta de color taronja, faran feina durant els Jocs d'Esplà del dematí. Els Jocs del capvespre seran mancos 59, perquè hi haurà altres 65 voluntaris apuntats per fer passadís i actuar en tot allò que sigui necessari. Els de taronja també seran el Caragol d'Esborn i el primer toc a la casa del caixer senyor. I tenint en compte també que enganxa a cap de setmana. I per una altra banda, també dir que aquesta part que s'ha fet de conscienciació, que també s'ha posat de manifest en aquesta junta local, que tothom ho ha recolzat. També hi haurà més voluntaris de protecció civil, seran 37 perquè s'inclouen els 20 de Mallorca que l'any passat es van plantar. Quan el dispositiu sanitari Creu Roja serà el Caragol d'Esborn amb 42 efectius, els Jocs d'Esplà amb 41 i amb D9 el primer toc.